Un any més, els premis de la Grossa de Nadal han estat molt repartits. El primer ha estat per al 26.590 i ha sortit als 8 minuts de començar el sorteig. S'ha venut, sobretot, a Salou i a Alacant. Els que l'hagin comprat s'han enduit 400.000 euros per cada dècim. El segon premi ha estat per al 10.989 i ha tocat fonamentalment a Madrid. Cada dècim estava premiat amb 125.000 euros. El tercer premi li ha correspost a un número baix, el 750. Ha caigut, sobretot, al Munyècar i a Ripoll i ha repartit 50.000 euros per dècim. Els quarts premis, dotats amb 20.000 euros per dècim, han estat per al 41.710, que s'ha venut a Madrid, Barcelona, Cullera, Màlaga, Cádiz i La Corunya, i també per al 49.797, que ha anat a Catalunya, a Barcelona i a Tortosa. Els cinquens premis, que s'enduen 6.000 euros per dècim, han estat els únics que han arribat a les Balears. Dels 8 números triats, n'hi ha hagut 4 que han tocat a les Illes. El 6.293 ha deixat 1.140.000 euros a Eivissa i 6.000 euros més a Palma. També a Eivissa, a 3 punts diferents, s'ha venut el 81.610. Un altre cinquè premi, el 66.212, ha estat premiat a Manacor i el 74.770 s'ha venut a Consell.